passarem tota la marxa, sense buscar els 4 peus al voltant. I per fi poder trobar el fil conductor. I així no ens perdrem. I si ho fem, ens quedarem al barri de dalt la vila. I més amunt encara, anirem per les teulades. Per sobre de totes aquestes cases que avui hi ha per aquí les portes pintades.